El Freiking Balonmano Granollers no ha mostrat la imatge que en anteriors cites havia ofert i ha perdut 26-29 davant el Badajoz. Els blancs i blaus s'han vist a remolc pràcticament tot el partit i el conjunt aragonès ha portat la batuta del duel. La primera línia visitant, dirigida per Tiumetsev i el llançament de Gusec, ha sigut un mal de cap pels de Rama, que han intentat reaccionar perquè el Badajoz no agafés una distància considerable. L'equip ha notat l'aturada per confinament i en aquest cas no ha tingut el cop de sort del partit contra Benidorm. Sí que és veritat que doncs, alguns hem estat... de fet, tot l'equip ha estat confinat uns dies, alguns més que d'altres, i sí que Benidorm doncs, ho vam treure, però tampoc ho vam treure amb molt bon joc, ho vam treure amb aquest orgull que tenim últimament, que ens fa guanyar partits. Avui hem intentat treure aquest orgull, hem pogut recuperar, però no ha sigut el mateix que Benidorm. A la represa, els visitants han intentat donar un cop sobre la taula, augmentant l'avantatge al marcador amb Tiumetsev i Gusec en estat de gràcia. Però els vallesans han reaccionat amb l'aportació d'Esteban Salinas i Àlex Márquez. El Freiking, a poc a poc, ha anat retallant diferències i s'han arribat a col·locar amb l'empat a 23 amb més cor que cap. Els granollerins han arribat als últims 4 minuts amb l'empat a 26, però el Badajoz ha acabat de rematar el partit, deixat tocat i enfonsat els blancs i blaus. No hem sabut trencar aquesta distància, no? Si ens haguéssim posat a menys un una miqueta abans, segurament ens haguéssim vist més propers a igualar el partit o a emportar-nos-el. De fet, hem arribat a igualar el partit, però sí que és veritat que ens ha costat molt superar-los a l'1 contra 1, aquesta defensa potser tan anticipativa d'ells. Ens ha costat molt superar-lo i, sobretot, no hem trobat el pivot com altres vegades. El Freiking Balonmano Granollers suma la segona derrota de la temporada i manté la tercera posició amb 12 punts, els mateixos que el Valladolid. La propera jornada visiten la pista del Balonmano Logroño, equip que enllaça 3 triomfs seguits.